Voleu conèixer una mica només, perquè si us diu tot ja no mireu el programa, del que hi haurà al proper Cròniques? Doncs ja us avanço, que hi haurà una mica de neu, una mica de teatre i una mica de competició. Què, no us ho creieu? Doncs mireu. Neu, perquè parlarem de la festa de la neu de Naturlàndia. Teatre, perquè parlarem dels pastorets. Com no es pot parlar dels pastorets quan és un dels esdeveniments estrella de l'any aquí a la parròquia? I competició, perquè tot i el fred que tenim i la rasca que està fotent cada dia més, no podem obviar parlar de la Sant Silvestre, aquesta cursa popular que aplega més de 800 persones, més de 800 corredors de totes les edats i que fan que Sant Julià s'ompli de color, s'ompli de disfresses i s'ompli de bon rotllo. Tot això i molt més al proper Cròniques. Quan? Com sempre, aquí, d'aquí no res, d'aquí pocs dies, aquí, aquí, a la nostra, a Lòria TV. Vinga, informeu-vos, que per això estem. Cròniques a Lòria TV.